Hola, germanet. No tanquis el vídeo, sisplau. Tan sols deixa'm 2 minuts. Saps què és, això? És una de les cintes que solíem mirar quan érem petits, allà al projector del Papa. Te'n recordes? Allà va començar tot lo nostre. De fet, és magnífic recordar aquells moments en què ens traslladàvem en llocs inimaginables, tan sols amb això, amb una cinta i fantasia. Aquest tros és d'una pel·lícula que sé que t'agrada molt. He vist coses que vosaltres, els humans, no creuríeu. Te'n recordes? He vist com atacaven naus incendiades més enllà d'Orió. He vist raigs C que brillen en la foscor de la porta de Tannhauser. Tots aquests moments segur que es perdran en el temps, com llàgrimes a la pluja. És hora de morir. Ho sento, tio. De veritat, ho sento, és que no puc continuar endavant i sé que m'ho retrauràs tota la teva vida, però només vull que algun dia, pues tant de bo em puguis perdonar, vale? Però és que no puc més. Vull traspassar el cine digital. Tio, estem a l'any 2020, amb això ja no es pot fer cine ni merdes. Ja ho sé que un dia ens vam prometre ser com en Tarantino, però en Tarantino té un puto pressupost. Tu tens un pressupost? Jo sóc en Tarantino? No! Som els germans Tramentinaires? No! Som els germans Coen? Tampoc! Hòstia puta! I no tenim subvenció! No podem fer ser així! Ho entens?